Hola. Hola. Avui ens trobem aquí per fer unes salutacions al sol. Vaig guiant les salutacions i pots fer les voltes que vulguis fer. Comencem a la postura de la muntanya. Els peus ben actius, les cames ben actives, amb l'esquena ben llarga, el pit obert, els braços descansen al costat del cos, una mirada suau. Inspiro aquí, exhalo mans davant del cos. Inspiro braços sobre el cap. Exhalo, em plego des dels malucs, Uttanasana. Inspiro el peu dret enrere, alargo aquí l'esquena, empeine al suelo, al terra. Planto mans a l'estora, vaig a la planxa i baixo amb l'exhalació. Genolls i tot el cos lentament a l'estora. Bhujangasana, a la cobra, obro el pit, colzes penjats al costat del cos i exhalo, baixo. Inspiro a la taula, exhalo el gos mirant cap avall. Una respiració fem aquí, inspirant. Exhala. A la inspiració em preparo el pes cap endavant i faig un pas llarg amb el peu dret endavant, aquí largo, esquena. I amb l'exhalació aixeco el genoll, faig un pas llarg per buscar Uttanasana un altre cop. I inspiro, braços llargs o al costat del cos, cap amunt. Exhalo mans davant del pit. Inspiro aquí. Exhalo. Inspiro un altre cop. Braços sobre el cap, m'alargo. I amb l'exhalació plego des dels malucs, Uttanasana. Inspirant el peu esquerre enrere. Planto mans a l'estura, busco la planxa. Aquí faig una petita retenció d'aire. I exhalant baixo tot el cos a l'estora suau. Mans al costat de les costelles, inspirant, busco la cobra suau i exhalant tot un moviment fluid a l'estora. Inspiro a la taula i exhalant pujo malucs, estiro cames, busco el gos mirant cap avall. Aquí fem una respiració. I amb la següent inhalació em preparo per portar el pes endavant. El peu esquerre entre mans. Alargo aquí tot el cos. I amb la següent exhalació aixeco genoll i busco Uttanasana. Em plego aquí cap a la terra i amb la següent inhalació vaig creixent, creixent, creixent cap amunt buscant el cel. Exhalo, mans davant del cor, deixo anar els braços, respiro aquí. Molt bé, inspiro, exhalo, mans es preparen, inspiro, braços sobre el cap, exhalo, em plego aquí, larga l'esquena. Inspirant peu dret enrere, vaig allargant l'esquena, mirant endavant, mans a l'estora, planxa, i exhalant, baixo genolls, tot el cos a l'estora. Inspiro a la cobra, esquena larga, empeines a terra, exhalant, baixo. Inspirant a la taula i un moviment fluid, exhalant el gos mirant cap avall. Aquí fem una respiració. I amb la següent inspiració miro una mica endavant, porto el pes endavant, el peu dret entre mans, alargo aquí el cos i em busco exhalant Uttanasana. Em plego i amb la inspiració pot ser braços llargs o sempre braços al costat del cos, cap amunt. I exhalant, porto les mans davant del cos. Una respiració aquí, trobant-te amb la teva respiració. I seguim. Inspiro, mans sobre el cap. Exhalo, em plego cap a la terra. Inspiro, el peu esquerre cap enrere i allargo aquí. Busco la planxa, faig una retenció d'aire aquí i exhalant genolls, totes les cames a la terra. Inspirant, una cobra suau i exhalant, seguint la respiració, baixo. Inspirant, seguint la respiració a la taula. Exhalant, el gos mirant cap avall.
Estiro cames aquí, estiro braços, els malucs ben alts. I la següent inhalació miro una mica endavant, porto el peu esquerre endavant, allargo esquena, aixeco el genoll enrere i busco Uttanasana. Inspiro, braços llargs o al costat del cos. Exhalo, mans davant del cor. Baixo braços un moment. Torno a connectar amb la meva respiració. I seguim. Inspiro aquí. Exhalo, mans davant del cor. Inspiro, braços amunt i sempre puc anar una mica enrere. Exhalo, em plego. Inspiro, peu dret. Planxa. Retenció. Exhalo i baixo. Inspiro, cobra. Exhalo, baixo. Inspiro, taula. Exhalo, gos mirant cap avall. Inspiro aquí. Exhalo. Inspiro, peu dret endavant. Exhalo, Uttanasana. Inspiro cap al cel. Exhalo, mans davant del cos. Inspiro aquí. Exhalo, suau. Inspiro cap amunt. Exhalo, cap a terra. Inspiro, peu esquerre enrere. Planxa, retenció d'aire i baixo genolls i tot el cos. Exhalant. Inspiro, cobra. Exhalo, baixo. Inspiro, taula. Exhalo, gos mirant cap avall. Inspiro aquí. Exhalo. Inspiro, peu esquerre entre mans. Exhalo, Uttanasana. Inspiro, braços llargs cap al cel. I exhalant, relaxo les mans davant del cor. Faig una respiració aquí i pots seguir, si vols, tornant a fer unes salutacions o, si vols descansar, baixes els braços i simplement connectes amb aquesta energia que sents ara. Connectes amb la teva respiració, connectes amb les sensacions del cos, connectes amb el teu estat físic, estat mental, observant. Molt bé. Moltes gràcies per practicar junts i per practicar les salutacions al sol.